El meu nom és Josep Sánchez Izquierdo, soc de Gandia i enguany, en sort, faig la falla del Pilar i res, les meves expectatives simplement és que agradi a la gent, no és un dels pressupostos que realment m'haver agradat treballar, però bueno, no s'amolda el que n'hi ha i més en les circumstàncies d'avui en dia. Espero que la falla agrade, el lema és, encara que la mona es visga de seda, mona és i mona es queda, i va un poc sobre totes les moneries i moltes coses que les disfracem sense voler i per molt que les disfracem sempre el que diu el refran. I això és un poc el tema i el guió de la falla. Hi haurà personatges de València, personatges espanyols, o sigui que n'hi serà un poquet de tot. I don't got a trust fund.